Hola, sóc l'Anna Gran. Jo sóc la Blanca Vinyes, juntes ens embrutem les mans i ens agrada descobrir les possibilitats que ens ofereixen les tècniques d'estampació. Hem preparat un taller pel Barcelona Dibuixa al Museu Arqueològic de Barcelona i l'hem anomenat Dos nàufrags que s'estimben i s'estimen. En aquest taller imaginarem històries de naufragis i per fer-ho ho farem a través de tècniques humides, tintes xineses o guaix. La finalitat és descobrir i imaginar les històries que amaguen darrere els naufragis. Dibuixarem allò que queda a la superfície i allò que ha començat a enfonsar-se. Volem que les vostres històries dialoguin entre elles, generin múltiples relats, col·lectius i atzarosos. Imagina el teu naufragi. Vine i dibuixa'l.